Just a la cruïlla del Passeig de la Muntanya amb la carretera de Cardedeu és on l'Ajuntament de Granollers hi vol construir 17 pisos de lloguer assequible. La parcel·la compta amb 1.700 metres quadrats de superfície construïda per sobre del nivell d'accés i es preveu que tingui 6 i 3 plantes, completant la nova façana que ha aparegut davant de la rotonda de l'hospital. L'edifici comptarà amb zones comunitàries, coberta verda de baix consum hídric, integrant el cicle de l'aigua en les necessitats de l'edifici i una terrassa d'ús compartit. Tots els habitatges tindran entre 70 i 75 metres quadrats de superfície útil. Disposaran de 3 habitacions, 2 lavabos i balcó-galeria. L'edifici comptarà amb un aparcament soterrat de més de 300 metres quadrats. El que s'ha decidit, i així ho va comunicar l'equip de govern a tots els regidors del consistori, és prioritzar l'actuació de la Font Verda, el barri de la Font Verda, i destinar els diners de la segona actuació per la construcció d'un segon edifici a la compra directa d'habitatge que ja existeix a la ciutat, per tant, d'habitatge de segona mà, no?, que en diríem. Per què? Doncs perquè és una via molt més ràpida per proveir habitatge, que puguem posar-lo a disposició dels ciutadans i que igualment el parc públic d'habitatge global que té l'Ajuntament doncs creixi. Ara el projecte i la construcció s'han encarregat al despatx d'arquitectes que ha guanyat el concurs que va convocar l'Ajuntament. Es preveu comptar amb el projecte d'execució a la tardor i iniciar les obres dels habitatges públics durant el primer trimestre de 2022. El cost de l'edifici està previst en 2.700.000 euros. L'Ajuntament va obtenir aquests terrenys per la cessió obligatòria i gratuïta del 10% de l'aprofitament urbanístic del sector urbanitzat els últims anys.